La comunicació consisteix a transmetre informació, idees o sentiments. Pot ser verbal si usem paraules i no verbal si usem gestos, imatges o sons. En qualsevol acte de comunicació apareixen 5 elements. El missatge, allò que es comunica. L'emissor, qui emet el missatge. El receptor, qui rep el missatge. El codi, el sistema de signes utilitzats per a transmetre la informació. El canal, el mitjà a través del qual es transmet el missatge, paper, aire,